Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida. Estan veient el nou mural que està inclòs en aquest projecte de Serpis Urban Art Project, art urbà, que estem ací, a la plaça Tirant. S'ha donat a conèixer aquest nou mural, aquesta obra d'art urbà, amb motiu del Dia Internacional contra la violència de gènere, la violència masclista. És obra de la nena. Parlem amb ella i també amb el coordinador d'aquest gran projecte d'art urbà, Serpis Urban Art Project, ací, en la ciutat de Gandia. Però responsables polítics també han treballat de valent perquè sigui realitat aquesta referència d'art i, sobretot, que continuï dient-se a Gandia prou ja de violència masclista. Juana Navarro, concejala d'Igualtat, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, y también se acompaña como regidor de Cultura, Nahuel González. Nahuel, buena vesprada. Hola, buena vesprada, con siempre un placer. Bueno, Nahuel, tornem a parlar del Serpis Urban Art Project en este fantástico mural, así en la plaça Tirant, continua endavant amb diferents temàtiques, no?, l'Urban Art Project. Efectivament, al principi de la pandèmia van dir que enguany faríem alguns murals que ens quedaven i pensàvem que això era molt important per el símbol, no?, el que significava, i sobretot perquè l'artista, la nena, era una persona que estava esperant pintar aquest mural des de feia temps i a la que volem agrair el seu esforç de vindre, no?, com una de les referents que, en l'art urbà valencià, que poguera vindre a Gandia. I el motiu jo crec que és més que evident, és el tema de la violència de gènere, en un context on Gandia ja tenim altres murals de temàtica feminista o per la igualtat, però aquest era important i en el lloc, com diaves la regidora, en un lloc on la ciutadania passa de sovint per ací, crec que era important poder fer-lo. M'agradaria agrair també a la comunitat de veïns que ha cedit el mur per a poder fer aquest mural, i en aquest sentit el Serpis Urban continua, ja tenim una web que es diu muralismegandia.org i continuem fent mural, fent l'art urbà i amb un simbolisme o una reivindicació social encara ens agrada més. Juana, Gandia tenia que tenir un mural dedicado a este 25 de noviembre, el día de ayer, porque es una causa que la hemos de tener presente todos los días y es fantástico, ¿no?, que se lance este mensaje a través del arte urbano. Bien, como podemos ver, este mural no solo es importante por su valor artístico, que es evidente, sino por lo que representa. Representa el corazón de una mujer que desprende emociones positivas, sentimientos y amor. Y podemos ver en el otro extremo las tijeras del maltratador que recorta todo esto. El maltrato a una mujer produce que la mujer se quede anulada, paralizada, inutilizada, con la autoestima por los suelos, con sus sentimientos totalmente machacados y pisoteados. Entonces este mural es muy importante. Es muy importante además por el sitio en el que se encuentra, porque es muy visible para la ciudadanía. Y esto ayuda a la concienciación de la ciudadanía de esta lacra social que estamos sufriendo. Pero además es un recuerdo a las mujeres víctimas de violencia de género de que no están solas, que el ayuntamiento está con ellas, que vamos a hacer todo lo que haga falta para apoyarlas y que pueden ir al Departamento de Igualdad, Diversidad y Políticas Inclusivas y allí se les va a prestar toda la atención necesaria. En definitiva, no están solas. Sí, y lo dice esa etiqueta, la mascarilla que lleva usted, que es desde el Departamento de Igualdad, Diversidad y Políticas Inclusivas, Igualdad Gandía, que también es ese nombre de la sección que tenemos en Radio Gandía Ser cada lunes con profesores de su departamento. Para hablar de eso, de que no están solas cuando hablamos de violencia de género, en la calle Tossal, allí tienen atención desde diferentes perfiles profesionales, ¿verdad? Sí, desde no solamente para informarles de lo que ellas quieran saber, sino sí, también atención psicológica, tanto a ellas como a familiares y amigos, porque a veces las mujeres no son conscientes de que están viviendo una situación de maltrato. Y entonces la familia o los amigos llaman y preguntan, ¿y qué puedo hacer? ¿Y qué tengo que hacer? Entonces allí atendemos a la mujer víctima y a todas las personas que están a su alrededor que también están sufriendo. Bueno, además, durante toda esta semana, a través de nuestra compañera Marina Vallés, estamos escuchando testimonios, duros testimonios, que yo creo que es importante ponerlos como referentes dentro del aspecto negativo, para que sepan eso, que no están solas las víctimas de violencia de género, escuchando también entrevistas a los diferentes perfiles profesionales. Nahuel, claro, la cultura siempre a disposición
deixa aquest aspecte social i més visible, que és un... és perfecte, no?, per a llançar aquests missatges. Sí, jo crec que el Serpis Urban té aquesta característica, no?, de que cada mural té una temàtica concreta i en aquest cas tenim murals dedicats a la natura, dedicats a la consciència social, dedicats a les persones refugiades i en aquest cas pues, a la igualtat i la lluita contra la violència de gènere és imprescindible que tinga també el seu mural. Fa pocs dies tinguérem la mala notícia, no?, de que ens han atacat el mural LGTBI sí. per quarta vegada, algo que no ens cansem de denunciar. Estem treballant amb l'artista per veure diferents solucions i amb la regidora d'Igualtat també. I en aquest cas jo crec que davant d'agressions, davant d'atacs contra la igualtat i la llibertat, més murals, més cultura, que és el millor antídot davant de la intolerància. Sí, com dia, vam parlar amb Flu, que l'artista de ser mural, que deia que era una llàstima, però com va dir ell en les xarxes socials, podeu tapar tots els meus murals, però no podreu amb el meu treball i que l'amor va estar per damunt de tot. Ayer, dia 25, Gandia, en la plaza de la Plaza Major, la plaza del Ayuntamiento, volvió a ser escenario de esa lectura de manifiesto, que es una cita obligada y que acude, la gente responde. Sí, es una cita obligada, pero además este año ha sido más peculiar porque han intervenido muchos colectivos en un proyecto que se llama Tejiendo Sororidad. Uh-huh. Este proyecto consiste en hacer en forma de hexágono ganchillo uh-huh. y han intervenido 48 mujeres. Representa en forma de hexágono porque representa los paneles de las abejas. Las abejas trabajan en grupo por el bien de todas, por eso son los paneles, porque las mujeres han trabajado por el bien en la solidaridad con todas las mujeres y en especial con las víctimas de violencia de género. Uh-huh. Entre las asociaciones que han participado en este proyecto son el colectivo de Bolivianitas, Dones de Uy, la Asociación Rosa Esves por la Igualdad de Género y la Asociación de Mujeres del Barrio del Raval. Es hacer partícipe, ¿no?, al tejido social. Sí, es decir, el 25 de noviembre ha sido trabajado desde hace meses, vamos, desde mayo, desde que salimos del confinamiento hemos estado trabajando para el 25 de noviembre. Uh-huh. El Serpis Urban Project, ara parlarem amb Eloi, però això ja no hi ha qui ho pare. Sí, jo crec que ja som un referent en tot el territori valencià de l'art urbà, en fe de Gandia, gràcies a Eloi i a Sergio, no?, que han treballat de valent, però també a tots els artistes que han passat per ací, que artistes internacionals, artistes locals, dones artistes, no?, cal reivindicar també el paper de les artistes que són dones, com avui tenim a la nena, i en aquest cas jo crec que Gandia ja està dibuixada, que la ciutadania té el projecte consolidat, que volem anar a més, per això també demanem, no?, murs als veïns que poden, a través de la web, aportar, no?, la seva proposta, i en aquest sentit jo crec que Gandia ja és un referent de l'art urbà i anem a continuar treballant, tampoc saturant més, però buscant els barris, els llocs on queden espais per a pintar. Perfecte. Bueno, ja ho han escoltat, es busquen murs, aquells veïns veïnes que coneguen o disposen d'algun mur que puga ser el lienzo, no?, on en blanc, on fer algun altre mural, perfecte, entre totes i tots, aumentem este projecte d'art urbà. Muchísimas gracias, Nahuel, muchas gracias, Juana, muchísimas gracias y seguro que volvemos a hablar de otras interesantes iniciativas desde el ámbito de la cultura, desde el ámbito de la igualdad. Gracias. Gracias. Estem parlant d'esta obra d'art urbà, estem parlant d'aquest projecte Serpis Urban Art Project, així és que anem a completar el programa d'avui per a parlar amb la seva autora, la nena, i amb el coordinador del Serpis Urban Art Project. La nena, buenas tardes. Buenas tardes, ¿qué tal? Bueno, encantados. Ara nos vas a explicar realmente cómo surge este diseño, cómo ha ido el trabajo de creación. Eloi Àngel, coordinador del Serpis Urban Art Project. Bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, suposo que encantat de veure com evoluciona. Podríem dir que va sols, no?, el projecte, el Serpis Urban. Sí, correcte. Ha sigut ja... va ser un poc costós el poder arrencar tot, però ja és una cosa que té tanta força i tanta acceptació per la ciutadania que està ja va sols. Uh-huh. I sempre compteu amb grans artistes. Sí, sempre intentem comptar amb grans artistes, com en este cas la nena, uh-huh. una gran artista de l'estèncil, i no, ella no podia faltar, sobretot per la seva lluita. Ella, tots els seus murals són d'esta temàtica. Uh-huh. Estèncil, has dit, jo desconec completament la temàtica, què significa vol dir? Sí, l'estèncil és les plantilles. Uh-huh. Ella treballa sobre plantilles, en la base de plantilles, i és una altra forma de representar sí. els murals. Però supongo que la nena habrá muchas técnicas, ¿no?, a la hora de trabajar claro. el arte urbano. Hay muchísimas técnicas, desde lo que conocemos como el spray, las brochas, la pintura plástica, pegar cosas,
y este trabajo en spray, pero también antes hago un trabajo de plantillas, que el acabado es distinto que si fuera mano alzada. Vamos a ponernos aquí a reiterarnos un poco para que mi compañero Paco, mientras hablamos, veniros hacia aquí, pueda ir mostrando a las personas que nos están viendo y escuchando. Coméntanos, ¿cómo surge? ¿Cuál es el mensaje? Y si el diseño original ha ido sufriendo cambios según has ido trabajando. Sí que ha tenido, porque el diseño en un principio hablaba de unos sentimientos positivos. Era un corazón que estaba floreciendo, lleno de flores, lleno de brotes. Y digamos que luego tuve un giro porque estaba hablando un poco de los sentimientos de la mujer y luego me planteé en hablar de esa violencia que sufren ciertas mujeres y de las secuelas emocionales que esas agresiones sufren. Entonces, aquí represento el corazón floreciente, lleno de brotes, todo positivo, creciendo y ampliándose. Y luego llega una mano de hombre con unas tijeras y va mermando y va mutilando esos sentimientos. Está dañando la autoestima, está dañando la empatía, está dañando todo ese equilibrio que tiene una mujer dentro antes de ser agredida. La idea, ¿te vino enseguida la inspiración o tú trabajaste...? A ver, no trabajo un poco. Realmente... ¿Te dirías claro un poco la base o...? A ver, explico un poco. Realmente las composiciones que realizo son bastante sencillas. Y lo que más me cuesta a mí, digamos, es un poco hilar el concepto o llegar a la ilustración que quiere expresar mi idea. Eloy, Stendiem, comentaba en Nahuel, regidor de Cultura, que el Serpis Urbana Project, no sé cuántos murals tenían ya formen parte del proyecto, porque son ya uns quants, o més de... 26 en concret. Anava a dir jo més de 20, ja són 26 els murals. Això va continuar, perquè ja, a més, afortunadament, hi ha moltes temàtiques que encara estan en la cua, podríem dir, per a ser representats en l'art urbà, no? Sí, correcte. Encara queden, inclús mos queden tres murals que ja teníem per al 2020, però per el tema de pandèmia sí. I tot. Entonces, estos murals anirem fent-los ja més de cara dels primers mesos de 2021, si mos deixa... Si va tot bé. Si va tot bé. Clar, també vam dir que anàvem a retallar un poquet per tot el tema de la situació. No es prendre tant de diners en murals i poder que l'Ajuntament pugui ajudar més a la gent que ho necessita. Mural també és una cosa que sí, reivindica, dona molta força, dona més turisme, perquè vull que s'ha creat una ruta on la gent ve des de fora a veure els murals i para en tal bar perquè està al costat del mural. És un moviment que està creant-se on ja ho tenen altres ciutats com València, Barcelona, Bilbao, ja tenen este moviment. I vull que això no, pues, dona força, però també en la situació en la que estem hi ha gent també... Que això, des de tot el que hi ha d'aspectes socials, això pot esperar, però no ens oblidem del Serpis Urban Art Project. Este projecte, jo no sé, la nena, si supongo que serà un placer participar, supongo que com a artista d'art urbano, esto es fantástico, este tipo de iniciativas, y ojalá estuviera en todas las medianas y grandes ciudades. Yo, para mí ha sido un honor poder participar en el Serpis Urban Art. Además que llevamos ya tiempo intentando cuadrar las agendas para que pudiera venir y que pudiéramos realizar algún mural juntos. Y nada, y por fin. Sí. O sea, se ha pasado tiempo y por fin ya está aquí. Una cosa, ya para ir rematando esta charla, la nena, ¿desde cuándo? ¿Tú te consideras es artista arte urbano o...? Artista urbana, sí. Artista urbana. ¿Desde cuándo y por qué? ¿Cuándo comienzas? Pues comienzo realmente pintando en la calle en 2003, pero a mano alzada y realmente no conseguía los resultados que eran satisfactorios para mí. Y entonces sobre 2010 o 2009, no recuerdo muy bien, empiezo a trabajar las plantillas y nada, y eso empieza a engancharme un poco más y sí que me permite plasmar lo que yo quiero decir y nada, y hasta ahora. Y vas a seguir, estás encantada. Tu técnica, has dicho que hay varias técnicas, ¿tu estilo está ya completamente definido o te dejas llevar? Yo creo que lo tengo bastante definido, aparte del lenguaje y los colores que utilizo, es muy reconocible el estilo que tengo. ¿Colores? ¿Estamos hablando? Vale, este es un poco una excepción, sí, porque de normal no utilizo
Colores tan vivos, pero sí, en algunos murales sí que me gusta dar un giro y emplearlos. O sea que tu línea va por colores más oscuros. Sí, blancos, negros, cosas poco saturadas. Sí. ¿Y tus trabajos, por dónde has dejado tu huella? Pues sobre todo por Valencia, por el barrio del Carmen, que es por donde me suelo mover, pero he pintado un montón de sitios. Ah. Perfecto, pues Eloi, la nena, moltíssimes gràcies per compartir amb nosaltres esta línia, este treball, no? Este camp de l'art urbà, que Gandia ja són 26 les obres que tenim dins d'aquest projecte, Ser Pis Urbà Art Project. Moltíssimes gràcies. A ti. Gràcies, Eloi, i tornem a parlar d'aquest projecte, gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Pues ja veuen, este és el nou mural que forma part d'aquest projecte, Ser Pis Urbà Art Project, que és obra de la nena, que naix a motiu del dia del 27 de novembre, Dia Internacional per l'Erradicació de la Violència de Gènere. Gandia, un any més, ha tornat a dir ja hi ha prou d'aquesta xacra social. I recordem, una xacra en la que totes i tots tenim molt a dir, a ajudar. I sobretot, com deia la regidora d'Igualtat, Diversitat i Polítiques Inclusives, les víctimes de violència de gènere han de tindre molt, molt clar que no estan soles. Posem el punt i final a este magazín. Demà tornem a la mateixa hora. Gràcies. Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida.